Recordàvem aquest mes de febrer que comencem, recordàvem que fa 6 mesos que cada divendres ens hem anat trobant en aquestes concentracions de música i poemes per la llibertat, sempre amb motius, sempre amb arguments, sempre amb raons i amb la música i la paraula, com hem dit sempre, que no ens la poden empresonar mai. Avui, amb molts motius, si és que no tinguéssim prou, degut al que hem viscut, el trasllat dels nostres companys i companyes a Madrid, aquí hem volgut posar les cares de tots els companys i companyes que són encausats, per tenir ben palès quina és la repressió que aplica l'Estat. Avui, a banda de la música, a banda dels poemes, hem afegit més contingut, una mica per intentar compartir entre tots plegats què és el que sentim. I una de les coses que hem afegit és que, de manera espontània, un matrimoni d'un senyor i una senyora escocesos que són aquí a Calella ens han vist, s'han adreçat, ens han fet un regal i els hi hem demanat i convidat a parlar. Per tant, començarem amb unes breus paraules d'ells que venen d'Escòcia i que ens diran unes breus paraules. Bé, us els presento. De fet, són escocesos. Diuen que ja ho saben tot, ja se saben la història. Ens han fet un present d'unes xapes que també fan allà a Escòcia en solidaritat. Aquí diu Junts amb solidaritat, Together in Solidarity. Is it okay? Yes. So, molt maca. I bé, aquí n'hi ha una altra que ens l'han regalat. Doncs Welcome Republic de Catalunya, República de Catalunya. Els deixarem dir alguna cosa i jo diria que s'entendrà, però ho intentarem traduir una mica. Welcome. We are here from Scotland. We came here for your referendum and we came back for the million in Barcelona last year. We have friends in Girona. And we will probably see them again this weekend. We are together with everyone in Catalonia. Scotland wants independence, Catalonia wants independence. We are together. Molt bé. S'ha entès molt bé, diu que anem junts, té amics a Girona, va venir a les manifestacions, ha vist 1 milió de persones al carrer, i està a Calella durant uns quants dies, o sigui que els tornarem a veure per aquí. Thank you very much, and you're here invited to watch and listen music for freedom. Thank you very much. Thank you.